Un parcial inicial de 0-5 va ser un miratge respecte del que va viure l'OM Júnior Esportiva Mataró en el seu desplaçament a Salou. Una allau de triples del conjunt local, un dels equips més sòlids aquest any a la categoria, van fer impossible qualsevol intent unionista per acostar-se al marcador. Ja a la mitja part el desavantatge era clar, 41-29, i la màxima diferència en el partit a favor dels de Tarragona va ser de fins a 20 punts en el tercer quart. El jugador més destacat dels mataronins, Jordi Joanola, creu que l'equip no ha estat prou encertat en defensa, facilitant massa llançaments i guanyant menys rebots de l'habitual. El problema principal ha sigut en defensa. No ens han deixat córrer, que ens agrada molt a nosaltres, i ells han tingut molt encert, sobretot de línia 3, i han aconseguit trencar el partit. Joanola va acabar el partit amb 24 punts i 23 de valoració. Els millors números del partit, però, han estat per un dels valors de l'OCA Club Bàsquet Salou, Pablo Asso, amb 20 punts, 4 de triple i 8 rebots. L'entrenador unionista Charlie Giral ha trobat a faltar la intensitat d'altres dies i l'encert des de la línia de 3 punts. S'ha faltat aquesta intensitat que no hem tingut altres dies, hem tingut i avui no. Ens ha faltat també aquest petit de sort que a vegades falta, doncs, bueno, que nosaltres apostem molt pel tir de 3 i no hem ficat cap i hem estat molt malament de fora. També Salou ho ha fet molt bé per aconseguir això. I ens ha faltat una mica de tot. L'OMS Unió Esportiva Mataró es manté en la 9a plaça a l'Alep Plata.